Avui anem a parlar del Monasteri de la Murta, que està situat en el vall del seu mateix nom, en Alzira, i que té una rica història que es remunta a l'edat mitjana. L'origen del monasteri es situa en el segle XIV i els primers monjos que se van assentar perteneixien a l'orde dels Jerònims. Durant els segles XV i XVI, el monasteri va experimentar un període de gran esplendor i a partir del segle XVIII el monasteri comença a declinar-se a causa de diversos factors, incloent la reducció de vocacions i també els canvis polítics i socials de l'època. En 1835, en la desamortització de Mendizábal, el monasteri va ser expropiat i els monjos van ser expulsats. Les propietats del monestir van ser subhastades i l'edifici va caure en un estat d'abandó progressiu. En el segle XX, el monasteri de la Murta va quedar completament en ruïnes, encara que el seu valor històric i cultural va ser reconegut. En les últimes dècades s'ha dut a terme esforços per a preservar i restaurar el que queda del monestir. La zona ha sigut declarada de paratge natural municipal i s'han fet treballs de consolidació i restauració d'algunes estructures que continuen supervivint, com és la Torre dels Coloms i les restes de l'església i els claustres. Avui en dia, el monestir de la Murta és un lloc d'interès turístic i natural. Encara que gran part del conjunt monàstic està en ruïnes, es poden visitar i se pot gaudir de l'entorn natural del Vall de la Murta. És un destí popular per a excursions i per a persones interessades en la història i el patrimoni d'Alzira, que se destaca especialment la seva flora com a l'única, segons els experts, d'Espanya. El monestir de la Murta continua seguint avui un testimoni del ric passat i monàstic cultural de la ciutat d'Alzira. També la seva història reflecteix els canvis i els desafiaments que van enfrontar les comunitats religioses a Espanya al llarg dels sigles. Vine, visita el que és el paratge natural de la Murta, passaràs un dia molt agradable, te trobaràs en el que és un entorn que és únic, especialment en la comarca i en la província de València, i com diuen els experts, en la flora és únic en Espanya.